Hola a tots des de Comarcal Televisió, comencem un nou programa de germandats i confrares. Avui portem 10 dies de quaresma, això vol dir que estem més a prop de la Setmana Santa i continuem contant totes les novetats de les germandats de la nostra comarca. Avui anem a parlar del, del Nazareno de Gandia. Estem en el nostre germà major de la hermandat de nuestro padre Jesús Nazareno, Nacho Martí. Bienvenido. Nacho, este fin de semana habéis bendecido la nueva túnica de, de la imagen principal vuestra. ¿Ya tocaba renovar vestuario? Sí, la verdad es que este sábado pasado, eh, coincidió con nuestra Eucaristía mensual, pues eh, bende el, bendecimos la, la nueva túnica del nazareno porque. La que teníamos pues eh, desde de 1991, y ahora hace más de 30 años, y la verdad es que al final eh, con nosotros como hermandad conservar el patrimonio es muy importante para nosotros y ya tocaba un cambio que no quiere decir que no vayamos a, a utilizar las que te, la última que tenemos, las otras. Por desgracia están muy deterioradas. Las tenemos que incluso el sábado, pues pusimos las tres. Porque con estas son cuatro las que están documentadas históricamente en toda la historia de la hermandad y, y en esta última sábado pues bendecimos, bendecimos la nueva. Que la hay. nueva. Eh, hemos visto fotos de, de las tres que tenéis guardadas y vemos que van del morado hasta el rojo oscuro, sí. el bordado en plata, bordado en oro. Porque os habéis decidido esta vez en morado y plata? La verdad El es que diseño sido... de quién es. Sí, la ha eh, confeccionado eh, los artesanos de, de la casa bordados barber de un teniente. Y la verdad es que ha sido un cambio con lo que teníamos, ¿vale? Porque siempre la primera, que es de 1909, sí que es más morada. La segunda ya pasamos a un rojo. Y la tercera es un más también un rojo. Y siempre estaban bordados eh, bordado en, en lo que es hilo de oro. Ahora hemos cambiado a un morado, más eh, parecida a la que teníamos, ya te digo, la primera que, que tenemos noticias de 1909, que sí que era más morada. Y lo que pasa es que hemos cambiado a hilo de plata que no no, no, le lo, habíamos, habéis usado nunca. no lo habíamos usado nunca. Pero bueno, que, eh, la casa está, la verdad es que fuimos varias veces allá a un teniente. ¿Y fue eh, la propuesta de ellos? Sí, la así? verdad es que. Queríamos algo, a lo mejor cambiar un poquito y volver a lo mejor a los orígenes y la verdad es que nos gustó lo que nos enseñaron y con el tiempo, pues ya te digo, fuimos varias veces a visitarla su taller, vino él y en consenso de todos al final optamos por, por este color y este cambio. Entonces, eh, ¿la nueva túnica coexistirá con, con las anteriores? Es decir, ¿esta la, la guardaréis para Viernes Santo, por ejemplo, o siempre desfilará? Con ver, la nueva. En principio van a coexistir las dos, como te he dicho antes. Eh, esta nueva sí que la idea es estrenarla el jueves santo, porque es el nuestro jueves. día grande, ¿vale? Y aún no tenemos claro si saldrá viernes, no saldrá, pero ya te digo, en principio vamos a utilizar las dos, porque por ejemplo, nosotros, ya te digo, la estrenaremos jueves santo, el miércoles santo ya tenemos procesión, utilizaremos la de antes, porque nos gusta también y eh, al final... Teniendo las dos, pues sí que vamos a utilizar las dos, estrenando el Jueves Santo. Ya digo, el viernes no lo sé, el jueves la estrenaremos porque es al final nuestro día, ¿verdad? de nuestra procesión. Claro. O sea, tenéis tres procesiones: tenéis el miércoles Santo, la procesión de las tres caídas, sí. el Jueves Santo, que es la, la procesión uh -huh. de vuestro paso, y luego ya el Viernes Santo desfilando en el Santo Entierro. Sí. Este año van a ser las mismas. Y el año pasado, el Jueves Santo introdujisteis ya novedades. Sí, así fue. ¿Este año van a ser las mismas o fue algo puntual? No, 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 vamos a seguir con lo mismo que hicimos el año pasado. En principio, lo que decías tú, nuestra primera procesión es el miércoles santo, que lo que hacemos es un, un vía crucis, que es la, las tres caídas, con la particularidad de que no vamos vestidos de, de cofrades, sino que vamos de particular, entonces cualquier persona que quiera nos puede acompañar, y, porque lo que hacemos es un. Villa Cruces, ya te digo, de las, lo que se llama las tres caídas, un encuentro que hacemos con nuestra segunda imagen de María Madre a la altura de la calle Mayor y un final también en el Ayuntamiento, pues que hacemos un pequeño encuentro entre las, nuestras dos imágenes. Y como tú comentabas, el Jueves Santo, nuestro día grande, que sí que el año pasado tuvimos dos novedades. Una primera fue que a la altura de la parte detrás del Beatón, por Duque Carlos de Borja, perdón, por disco Borja, eh, eh, la asociación, agrupación musical que nos acompaña, que es la, la del Sepulcro, eh, vino una saetera que entonó una saeta, ¿vale? El Nazareno. Y luego el final de procesión en, la, en nuestra sede, en, la, en el Beato, pues lo que fue pues es una pequeña oración que rezó nuestro padre eh, conciliario eh, Don Eri Belton, y luego vino una soprano que entonó dos, dos piezas musicales, finalizando pues con una... Dos tocatas que hicieron la agrupación del sepulcro. Entonces, la saeta, por ejemplo, este año se volverá ¿En a repetir. Yo creo que sí. Ah, pues si no hay ningún problema, sí. Eso en iremos, es... iremos a verlo. <laughs> el, el, el miércoles santo y el jueves santo el Nazareno sale a hombros. Así Pero es. el viernes no. <laughs> Juan, ¿Para cuándo el Nazareno a hombros un Ahí viernes santo? Tenemos un tema pendiente porque, ya te digo, el, el miércoles sí que es una anda más pequeña que al final se llevan entre unas veintitantas personas. El jueves ya son, pasamos más de 40, ¿vale? Entonces, y el viernes es complicado porque nosotros a lo mejor tenemos portadores pues, que salen, a lo mejor son de otras hermandades, que a lo mejor el viernes sí que... Es claro, juntar a tanta gente es complicado. El jueves sí que lo podemos hacer y hay años que aún nos cuesta. Y el viernes nos gustaría, pero es un tema un poco complicado. Porque ya te digo, hay gente que es de otras hermandades que nos, nos acompañan ese día, pero el viernes. Y si a alguien, por ejemplo, le interesa ser portador, pero no ser hermano de la, del Nazareno, claro. podría ser. Nosotros tenemos la figura de, que, de lo que es el activo, que es al final el hermano que desfila, que de pleno derecho de la hermandad. Y luego tenemos la figura de lo que es el portador o costalero del, del Nazareno, igual que en, en la segunda imagen que tenemos nosotros, que es de María Madre. Hay eh, costaleras o portadoras que son... La verdad es que la desfilan todas por... Es llevada toda por mujeres. Y hay esa figura que cualquier persona que nos quiera acompañar... María Madre sí que sale el viernes santo sí, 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 sí. A, a hombros. María Madre sale el miércoles santo, que es lo que te digo que hay en las vía cruces de las Tres Caídas. Nos la encontramos a la altura de la calle Mayor y después desfilamos los dos hasta cada ayuntamiento llevada a hombros solo por mujeres. Y el jueves santo no desfila, pero hicimos un pequeño... Eh, recibimiento, que eso es una de las novedades también que introdujimos, eh, lo que te comentaba de llegar al Beato y la soprano, que entonó unas piezas, pues es, nos estaba esperando allí la figura, de la, la imagen de la, de la Virgen. Y el viernes sí que toda la procesión a hombros, llevada por mujeres. O sea que hay un encuentro entre las dos figuras de... de bueno Sí, sí a la puerta es, del, eh, el, el, del, del El, el Beato. miércoles realmente sí que es un encuentro, que es, sí que lo hacemos. El otro es estaba una espera. A la entrada. Sí, una espera, un recibimiento, porque está la, lo que es la puerta del Beato esperando a que nuestro padre pues, llegue allí. Eh, esta talla, igual que la de María Madre, la tenéis todo, todo el año en, en el Beato, uh -huh. está allí expuesta. Y evidentemente vosotros tenéis mucha vinculación en el Beato, de hecho, el párroco es vuestro vuestro conciliario Eri Belton eh, ¿qué, ¿Qué aporta el, el, el estar en, en una capilla tan pequeña? A ver, nosotros nuestra sede siempre ha sido ahí, vale y siempre eh, antes, igual que ahora está el padre Eri Belton, como que antes lo llevaban las monjas que habían antes, nosotros encantados de estar allí porque no tenemos allí ningún problema y las imágenes siempre han tenido su sitio allí, ¿vale? La del Nazareno siempre ha estado pues a la entrada en una hornacina que hay. Sí, a la izquierda. A la izquierda, correcto. Y la Virgen, pues luego, la Virgen es una talla más nueva, eh, está en otra, en otra sala de, del Beato y siempre, siempre se han estado allí. Y eh, la, la, lo que es la talla del nazareno, realmente eh, llama mucho la atención lo que es su cara. A mí, por ejemplo, me gustan mucho sus manos. Uh -huh. eh, la verdad es que es una imagen que impresiona. A ver, todo el mundo dice que el nazareno es una imagen muy adorada, con mucho arraigo en Gandía, más que nada por la expresividad de la cara. La verdad es que todo el mundo dice que la, la expresión de la cara es lo que llama la atención, ¿vale? Luego comentas tú lo de la mano también, pero es la expresividad de la cara es lo que caracteriza a lo mejor a nuestra madre, la cara que tiene de sufrimiento, de dolor. Vale, y es la expresividad sobre todo es lo que llama la atención sí. la virgen es más humilde no es a lo mejor eh, otra serie de imágenes que pueden dar días no hay imagen más humilde pero también con mucha expresividad y al final eh, pues estas dos imágenes son las que tenemos en nuestro patrimonio que es lo que te comentaba antes de nuestro, al final nuestro trabajo es intentar conservar el patrimonio y si lo podemos, como ha sido el hecho ahora, engrandecerlo por nosotros y por la Semana Santa y por la ciudad de Gandía. ¿Tiene algún tipo de conservación especial lo que son las tallas? No, nosotros, eh, eh, ya te digo, están todo el año en la iglesia, menos a lo mejor los días de Semana Santa que se trasladan al local museo que allí pues hacemos el, lo que puede ser el montaje. Nada, la... Algo normal, la limpieza. Sí, que por ejemplo, ahora con la nueva túnica, pues el, el que nos la ha confeccionado el otro día también en La Bendición, pues nos hizo entrega de un manual de conservación, que eso no lo teníamos antes, ¿vale? Ay, Porque, ya te digo, las que teníamos, una de 1909, que por suerte en la guerra, como sabes, que se destruyeron, por ejemplo, la, la antigua imagen de en la guerra se destruyó. La túnica sí que se conservó, que es de 1909, la posterior de 1964. Eh, la otra que tenemos de 1991. Las estamos viendo aquí. Y, y bien, la verdad es que sí. Y os han dicho cómo conservar el terciopelo. Exacto, es, nos, <laughs> no, nos han dicho un poco la conversa, conversa, eh, conservación por el hecho, a lo mejor, eh, que pueda llover, cómo hay que conservarla, eh, si hubiera algún problema, lo que te digo, de tipo de lluvia, lo que hay que hacer. Que nosotros, pues claro, eso no lo teníamos y. Eh, Juanjo, que fue el, el que nos la confeccionó, pues nos pasó, e hicimos ahí en el altar, nos entre, hizo entrega pues un poco del, del libro, del manual de conservación, que eso no, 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 lo no lo teníamos. ¿Calendario de actividades para el 2023? Bueno, pues nosotros empezamos el, el, domingo, de, bueno, el domingo de Ramos, como todos los gandhienses en, en la procesión de Las Palmas. Y nosotros luego, lunes, martes y miércoles santo, tenemos lo que es el trido, ¿vale? Que son tres eucaristías de los tres días de Semana Santa, lunes, martes y miércoles. Que el lunes lo que hacemos es, pues al final de la eucaristía, eh, las altas que tengamos de, de hermanos, pues hacemos un pequeño acto allí de entregar las insignias, los cíngulos, eh, de bienvenida a la hermandad. El segundo día, también en todo esto, claro, en la, en la Iglesia del Beato, pues los hermanos que pueden cumplir 25 o 50 años también les hacemos un pequeño homenaje, y el miércoles Santo, al finalizar la, el trido del miércoles, pues lo que hacemos es el, el Vía Cruces que te he comentado de las tres caídas. Solo acaba la, la, la Eucaristía, pues empezamos en procesión. ¿Y luego tenéis las misas mensuales que son? Sí, lo, cada sábado de último de mes, pues tenemos que aprovechando la última, pues hicimos la bendición de la nueva túnica y todos los meses, la, la último sábado de mes, hacemos nuestra Eucaristía mensual. Entonces, si alguien quisiera contactar con vosotros para darse de alta. Por ejemplo, para claro. portador podría ser. El... Cualquier sábado final de mes en el Beato, eh, los días de triduo de Semana Santa. Nosotros, <laughs> lo al final, eh, empieza Semana Santa y estamos pasando Prácticamente allí tiempo en el, en el Beato, porque, la, como hemos comentado, la imagen la tenemos allí, sí que la, eh, la sacamos de la hornacina, a lo mejor pues puede ser el sábado de antes lo preparamos todos y hay que llevarlo local al museo al final todos esos días hay mucho trabajo allí que hacer. ¿Cuántos hermanos sois en, en la hermandad de Nazarena? Pues seremos más de 100 porque también lo que te comentaba antes tenemos la figura lo que es el activo, que es el hermano, luego lo del tema de los costaleros, de las costaleras, que es otra figura, pero y luego tenemos otra, otra figura que es protector, pues gente a lo mejor eh, mayor o gente que quiere colaborar con la hermandad pero que ni desfila nos acompaña a lo mejor en las misas o eso pues un... Los, los retirados figura. los que ya no Sí, desfila, bueno hay de todo hay, hay de retirados los... y gente que a lo mejor pues, que no, o sea, no ha quiere desfilar nunca. pero quiere pertenecer a la hermandad de alguna manera y es una figura. Al final pues seremos más de 100, 100, 150 una cosa así. Sí, que no es una hermandad no, excesivamente no somos, grande. nunca hemos sido una hermandad grande porque al final eh, es una hermandad que... La refundación fue del gremio de carpinteros, ¿vale? fueron los carpinteros del gremio que se juntaron y viene un poco de familia. ¿vale? Al final aquí hay pues, cuatro o cinco familias, entonces claro, eh, los hijos... Eh, al final nos nutrimos de eso porque a lo mejor no tenemos, a lo mejor como otras hermandades que pueden tener a lo mejor, porque a lo mejor nuestra sede, pues compartimos sede con el sepulcro. No tenemos tampoco a lo mejor un barrio específico de lo que es la hermandad o un colegio a lo mejor como pueden tener otras hermandades. Sí, como... ¿vale? Al final... Somos una hermana pequeña que viene de, de cinco o seis familias, que al final, pues, como es mi caso, por ejemplo, mi abuelo fue uno de los refundadores, no era carpintero, pero fueron a buscarle. Luego, pues claro, ha estado mi padre, estoy yo, ahora pues luego salió mi hermano, mi hijo también. Ha sido todo. una sucesión natural Exacto. que tú fueras hermano, sí, sí, el hermano digo, mayor. viene de familia, desde, el, desde la refundación que mi abuelo, pues fueron, ya te digo, a buscarlo para refundar la hermandad y viene al final todo de familia. Pues como mi familia pues pueden haber cinco o seis y eso al final somos hijos nietos que se mueven entre, mueve. entre familia. Pues Nacho pues muchísimas gracias por por contarnos toda la novedad que disfrutéis mucho de la túnica que no llueva para no tener que tirar mano de ese libro de conservación. <laughs> Esperemos que no. Y que tengáis muy buena Semana Santa. Muchas y nada. A dilo a la cámara que quien quiera darse de alta tanto de la hermandad como de portador pues Nada, en el Beato, cualquier cosa, ahí estaremos los días de Semana Santa, los, los finales de sábado, finales de mes. Y a, eh, cualquiera que quiera, encantados de recibirle, de que nos acompañen en, en nuestras ¿Tenéis redes sociales? Sí, tenemos Facebook y, bueno, en Instagram es, no tenemos, ex, no tenemos aún. Es un tema que ahí lo tenemos un poquito parado y que tenemos también que... Hacer una comisión Así, dentro de la directiva de no redes sociales. Somos una hermandad pequeñita y al final. <laughs> Os lo hacéis entre todos. Entre todos. Entre cuatro, entre cuatro lo hacemos todo. Suele pasar. Pues muchísimas gracias, Nacho. A vosotros, muchas gracias. Y nosaltres, pues tornen en, en, en un second Y es de Restauración y Decoración Montagul. Tradición y técnica para la restauración y conservación de obras de arte. Más de 20 años de experiencia. La más amplia variedad para la enmarcación de cuadros, láminas, fotos, marcos de estilo, profesionalidad. Espiritual Montagul. Artículos de regalo y decoración. Somos la tienda especializada en artículos religiosos y espirituales: inciensos, velas, aromas, libros, biblias, rosarios estampas, imaginería religiosa, espiritual montagud, taller de restauración y decoración montagud, el arte de la restauración en República Argentina 38, Gandía, restauracionesmontagud.com Ya estamos así de nuevo y ahora anima a hablar a la hermandad del Cris de la Bonamort. estàn al nostre plató, Miguel Moncho, membre de la directiva. Hola. José Marco, membre de la directiva també. Benors. Bon I Encarna Fuster, guanyadora del certamen de fotografia de la charmandat del Cris de la Bona Mort. Benvinguda també. <laughs> Benvinguts els tres. Gracias. Miguel, dimeu. Fem un poc de Eh, Digues-me com va néixer la, la del bueno, Cris de la Bona Mort. La germandat del Cris de la Bona Mort naix en la parròquia de Cris Rei, quan encara la parròquia estava en el que és avui eh, el banc de Sabadell, que entonces era el col·legi de Cervantes, i entonces la iglesia estava allí. I, bueno, i pues naix, això naix, fa molts anys, no? Bueno, això farà pues, la friolera de... De quasi, fos pues, en l'any 54. Eh? en el año 54 con Don Antonio Garzarán, que era el el primer párroco de, de la parroquia y el primer conciliari, pero bueno, la Hermandad nace en el 50 en el 56, el 18 de diciembre, el 18 o el 17, mira, ahí sí que me pillas no en off, es decir, de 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 diciembre, de desembre del 56 y, y eixim per primera volta en el 57 ja en eixim en el nostre Cristo i en les Andes del Cristo de Benipescar perquè no tenia mandes encara. I, bueno, pues, eh, és la segona imatge de la parròquia, la primera és la, la, la Mare de Déu, que està també allí en l'altar major, i, bueno, és dir, està molt vinculat també a, a l'Institut Laboral, puesto que dos professors de l'Institut Laboral, que són don Antonio Martí, el primer hermano mayor, i don Benito Orihuel, el segon hermano mayor, Junt amb d'on José Rousell, que és el autor del de la talla. De la imatge. I bueno, pues tot en el Roagle de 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 Creep I el les també les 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 túniques també les confeccionava una senyora també del barri, le bordava els el anagrama en en els caputxons, un un eh, estomorat am, am, amparo nosaltres la coneixíem per Amparito La Rojeta, que és a dir, en la parròquia, molt, molt clavant la parròquia. Amparo González, Amparo González, a mi ara Miguel, sempre ha sigut d'aquest color, les túniques? No. Era, que no? No, primer era, era grisa. Don Antonio Martí el que volia és que fos una, una hermandat penitencial. De fet, de fet a l'empronte no portàvem capa, i va a començar pegant-li i en el moment en què va imposar la capa, don Antonio Martí, que volia que fos una hermandat penitencial tipus franciscana i molt sòbria, doncs va deixar d'eixir, va seguir pertenint, però ell va deixar d'eixir. I com tenia eixes eixides tan bones, feia, diu, ara mos posem la capa i després agarrem l'espasa com els mosqueteros. <laughs> és a dir, que don, dir, don Antonio era aixina. I bé, és a dir, després va ser un tal Alandete, hermano mayor, després de Alandete, és a dir, que per cert encara viu, els altres dos desgraciadament han mort, després va ser Fernando Pérez París, que també ha faltat, Leoncio Santandreu, desgraciadament també ha faltat, després Leoncio va muntar la pietat, després Chimo Ferrer, que desgraciadament també ha faltat, i després va ser jo, que no encara estàs viu. Que de moment encara estic sí viu, no sé, però bueno, és dir, aguante. ¿no? Després de mi, eh, Tomàs Tomàs Micó, després la meva senyora, que va ser la primera hermana major de l'hermandat i la, la segona de Gandia. Després també una altra, després va ser en les bodes de plata, l'amic José. José, eh? Després també una altra no, xica, no. les d'or. ¿Qué? Les bodes d'or. Ai, perdó, m'han enganyat. Les bodes d'or, és raó. enganyat. Les bodes d'or. Després I... va ser Charo. Després va ser Charo Estruix. Després va ser Lola Ibáñez. Després va ser Manoli. Ah, moltes dones. Molt bé. Sí, sí, sí. I ara ha tornat a ser un altre home. <laughs> Pepe Barber. I, bueno, pues, pues això, el traje i el de Queregina. I, I per a les bodes de plata vam parlar de, de canviar el traje perquè molta gent es feia rere per, per lo per l'hàbit. I entonces, pues bueno, pues vam canviar i aquests colors trobàvem que també anaven en el que era el pas, no? Roig de la sang, negre del dol, i vam canviar, això va ser en l'any 70. L'any 70 va ser el primer any de... Sí, 70, en l'any 70 va ser el primer any. I des d'entonces... El, el Cris de, de la Bona Mort està sempre en, en eh, la parroquia de Cris rei Abans estava el que era en, en el altar major, sí. després se'n va anar... Eh, eh, on se'n va de anar? Anem a veure. És dir, no, no se'n va anar. El va importar. Tant més de veres. El va importar. bueno, pues, no. És dir, ell quan estava, quan estava en, en l'antiga... Que no era parròquia. bueno, era la parròquia, però vamos, era una aula del col·legi que la va inhabilitar per a fer missa i tal, estava també lateral. I quan vam passar a la, a la nova parròquia, don Antonio Garzarán eh, la va posar a l'altar major. A més, eh, i ell, perquè molta gent li preguntava en aquell moment que per què no eh, feia un Cristo rei, puesto que la parròquia era Cristo rei. I les seues paraules, que a més estan, eh, és a dir, és el, el, el títol del, del primer escrit del, de, que, de, on l'hermandat participa que és en l'any 1957, l'escrit del Patio, escrit per don Antonio Garterán, es titula, és a dir, diu, ell diu Cristo reinó desde la cruz, su trono fue un madero y su corona de espinas. I tots els retos que havien passat per allí ningú fins que va arribar don José Tomás Sala i l'home va voler posar un, un, un pantocato i el va passar a a la capella i el Cristo torna a l'altar major en Quaresma. El, el mateix dimecres el di... de cendra? Sí, el mateix, el, la vespre, per la nit. La veritat és que la capella està digníssimament representada, a més, baix està el sagrari en, en, en el nostre senyor present allí, amb la qual cosa, bueno, bé, però quan torna a l'altar major, en, la, en el, la, la cortina roja, això, pues, allò és una altra cosa. <laughs> I parlant precisament de, del Cris quan està en l'altar major, és el que dona pas a l'acte de la baixada de, del Cris i el que dona també pas al primer certamen de fotografia que es va convocar l'any passat. No és així, eh, José? A veure, el certamen es convoca... Bueno, a, porta també una evolució des de que se fa la baixada i des de que se fa el Via Crucis, sempre tots els anys eh, hi ha un cartel que anuncia la baixada del Via Crucis. I pues, doncs, han passat per diverses fases, des de ser un concurs de dibuix, des de ser un, un concurs de fotografia, d'una sola fotografia, i l'any passat pues, doncs, m'ho van plantejar el fer un certamen. Un certamen eh, on en comptes d'una fotografia fora una sèrie fotogràfica i d'aquesta sèrie que és que era, la, eh, la foto que fora el cartel, de, en este cas, del 2023. I això es va ser un poc la idea. Sí, sí. sí Fàcil. no, I ara, el que, lo que passa que la idea no era... La idea era ixa, però també volíem que la sèrie fotogràfica no s'entrara soles en el, en el en o soles en la baixada, perquè és que pareix que sigui a la baixada i com a molt està que arribem a la quarta estació i després ja s'ha acabat el dimarts i el dimarts té més coses perquè quan acaba la, la, el Via Crucis en el local museu ahir n'hi ha un besapeus del Cristo que és un moment molt bonic i que està poc reflexat per, per ahir i no, no, no hi ha eixit moltes vegades i, i entonces el motor que volem és que el que se reflecti siga ja, però ja no sols el dimarts el dimarts, el dijous eh, l'assaig els actes que tenim oficials o no oficials. De fet, este any han canviat un poc les bases, que ja després vos les comentaré, i, i inclús hem incrementat els premis i tal, per veure si, si no, l'any passat va ser una... van presentar-se sis sèries de cinc autors que nosaltres ja ens van donar per satisfets. Estem volem veure si encara es presenta algú més i estem fent ostensiu, perquè estem fent molt el boca a boca i el WhatsApp WhatsApp, que estem enviant ja les... Jo l'he vist en Facebook també, que ja, ja estan les ja bases. Ja les bases en Facebook i tal. Mm. el, el tríptic està en impremta i en breu i xirà i el repartirem pues, doncs, en la Marquesa, repartirem en els instituts que tenen eh, el batxiller d'art i anirem i en, en, la Universitat Popular, que n'hi ha un curs també de, de, fotografia. de podem, i si a través de, dels mitjans de comunicació pues, podem arribar pues, que home, no volen que sigui nacional, perquè jo comprenem que pot ser, però si veig gent del Sira, de la Font o d'Oliva, pues, també ens agradaria. Pues escolta, eh, contamos lo que són les noves bases. A veure, les bases, eh, lo que hem fet és el eh, que reflexem i, i ho posem en un anexe tots els actes en, en què eh, la germandat té participa. Siguen els oficials nostres, com el dimarts, com el dixous, el final de la professora del dixous, que des de l'any passat, eh, que ja ho explicarà després Miguel, eh, és un final diferent a com estàvem fent-ho i és molt bonic també. I eh, exactes a on l'enxermandat, per supost, participa, però que no són oficials. Per exemple, doncs el trasllat de, del Crist des de la capella al tal major que fa el divendre el dimarts, anterior al dimecres de cendra o l'assaig de, de la baixada que l'hem passat en carne ja va estar allí en l'assaig i, i ho va veure o n'hi ha algo que no s'ha vist però que és el dimecres sant per la vesprà en el local museu posem el, el Crist en el Anda pues, també és una part laboriosa que fem allí que se pot treure una sèrie perfectament, inclús si m'apures el dijous sant quan va el florista a posar i fer la muntanyeta de flors pues, també se pot treure una sèrie de part. El és pues okay. que els passes de l'any passat sí que necessitaven que n'hi hagueren tres fotos, crec que era de, sí, de la baixada. Sí, això ho han canviat. ¿vale? Ah, Entonces, hem centrat en que siguen... Ara van a ser dos sèries les premiades, una, una un primer premi igual, en 500 euros en metàl·lic i diploma de la germandat, una, un segon premi de 300 euros i eh, una foto i un premi a la millor fotografia del dimarts sant. Vale? Per què ho hem fet a Xina? Pues perquè podria ocorrir que, com n'hi ha altres actes que no siguin del Dimers n'hi hagi una sèrie... Imagina que guanyarà la sèrie que no és del Dimers Sant. Doncs una la fotografia. Ah, clar. Molt bé. Entonces, i se és es perquè aquesta foto seria la foto del cartell. Per exemple. Entonces, també pot ocorrir que una sèrie guanyi i una sèrie s'emporta el segon premi i que n'hi hagi una altra sèrie que també siga del dimarts, però que no guanyi com a sèrie, però tingui la millor fotografia del dimarts sant. També podria ocorrir. Llavors, basant-nos en aquestes coses, ho vam debatir en junta directiva i al final, pues, el que t'ha dit, hi ha -se, un segon premi de 300 euros i un premi de la millor fotografia del dimarts sant de 150 euros. I hem millorat en aquest aspecte més eh, els premis, també per fer-ho més atractiu i que més que més participació. Sí, bueno, el eh, que, que estaves comentant, que l'any passat es van presentar sis sèries, la per a ser un primer certamen va estar molt bé. Molts van quedar satisfets. I Encarna en va la ser boia, la guanyadora del de primer certamen en el 2022 i la seva foto serà el cartell Cartel. de, de la Baixada foto... del Crist del 2023. Sí, no eh, tu ja coneixies l'acte, Encarna? Eh, sí, sí que coneixia perquè jo soc del barri de cris y toda la vida pues doncs, eh, quan el dimarts cuando venía de los eh, siempre nos parábamos a veure la solemne Baixá y después acompañar el Via Crucis. Però jo yo me recuerdo de tindre bueno, muy joveneta, de estar con mi ma Eh, les meus veïns i jo tota la nit hasta... sí que moltes vegades us aparàvem en casa però molts anys sí que arribàvem al, fi, al final al museu i la veritat és que sempre m'ha agradat. O sigui, és un acte que... Però eh, l'any passat vaig tenir la sort de veure-lo des de dalt. Vaig tenir l'oportunitat de pujar dalt de l'església per les fotos des de dalt. Però jo sempre l'he vist des de baix i des de la porta. I és molt bonic la sensació que tens baix de tota la gent com va arribant i les ganes, l'expectació de veure-lo que va aixir, és molt bonic. També vas tindre el privilegi, com han comentat, d'anar a l'assaig De no haber ninguno y que el acto de esta guerra prácticamente era Sí, porque en <laughs> estaba la, la música, estaba el violín, estaba en todo. Y podíamos acercarnos en el altar, podías me te podías sentir lo que ellos sentían. Y a veces te no, y si ve como vosotros, muy bien. Y tú fues, ay, pues sí, ahí sí, perfecta la emoción. Estabas propete, estabas palpando las, las sensaciones que ellos sentían. Y yo. Bueno, a mí me da el image, pero yo recomiendo que si la chen le haga fotografía, porque es que fotografía sentim desde propet, sentim lo que es la devoción que tienen. Ellos, entonces, recomiendo que vayan el lumen, por lo menos navega el lumenche, abores, la, la solemne, vaya, como están, cómo, cómo están con penetrar Es que es muy bonito, la verdad es que vale la pena. Este en en la, la serie de tegua de fotos, mm. la guañadora es. Eh... unes mans agarrant, bueno, diverses mans agarrant. Això és el de l'ensat. Sí. I eh, què volies reflexar en aquesta foto, en Bueno, pues la unió de tots, la força de tots, la... que tots, eh, tots tenen la força i, i baixen la creu i és la compenetració que tenen que tindre tots, perquè cada un té la seva feina i, i està en el seu moment. I pareix que sigui que sí molt fàcil, però jo el diumenge vaig veure tres, eh, tres vegades, i així de tot. Encara volien més perfecció, i ho veus quan s'entreguen, quan com estàs al costat d'ells, pues doncs ho vius. I aquest any el tornaràs a presentar, en Carna? Doncs pues, l'home no que sí. <laughs> <laughs> I sí, com ho diré també als meus companys de l'associació, i ho diré a molta gent, perquè ja no és pel prèmit, és lo que es viu. Jo ja fa molts anys que es fotografia la Setmana Santa, i és el que vius. Però, veure, jo, quan tu estàs mirant, veus molt l'ample, però quan estàs fotografiant veus un, un quadret I aquest quadret és, eh, és molt íntim. És una sensació diferent que pogués estar en una caïra senta i veureu, i si estàs en una caïra senta i fent les fotos, veus la gent, veus que cada riconet és diferent. Pues... Que tienes molta suerte este año. Veremos, sí, aboremos. Ver. José, eh, las bases ya ya están. Eh... Las bases están publicadas en la página sí, web de la Hermandad. Sí. Un plaznia para presentarles. Ahora, fotos? Eh, sí, el plazo es desde el 1 de marzo al 31 de marzo, el mes tot el de marzo, que ya pasa la Semana Santa ya ellos pueden poner eh, y seleccionarles fotos que, que piensen que son adecuadas y presentarles. I el fallo serà el 3 de juny, dissabte 3 de juny serà el fallo. En octubre crec que es va fer una exposició amb totes les fotos. En, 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 la, en, en octubre es va fer en foment fomento. una exposició en el, les fotos de la sèrie guanyadora i, a més a més, el xulat va determinar en cada sèrie algunes fotos que considerava pues, que estaven bé i estaven potents. Entonces, les vam agafar així si també per posar-les en l'exposició, inclús alguna que eh, dins del criteri, entre cometes, no? de la junta directiva, que potser no és el mateix criteri que pot tenir el xurat i això, però van decidir, doncs, esta o perquè està bé o perquè reflexa algo cosa que habitualment no es veu. Per exemple, hi havia una foto, no sé, que a mi és de les que més m'agradava, que era la d'un clau i el ganxo, Vale? aquesta foto està feta també a l'assaig, perquè n'hi havia dues persones a l'assaig l'any passat. I, clar, és un ganxo on se sosté el Cristo en, el, en, en els, en, en en cables d'acer que està quan està sostès en l'aire. És un ganxo. Això no se veu si no estàs dins. És es de veres. Això no sé foto, jo em vaig empenyar en qui es queda en l'exposició perquè la gent ve i, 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 que preguntara, no? I, i això què és? pues això és un ganxo des que no es veu la gent, la gent habitual no ho veu, però que sàpiga per menos que hi n'hi ha algo i donar a conèixer les coses que la gent habitualment no veu. I aquest any també hi haurà exposició després de... Esperem que sí, estem treballant en això. Entonces esperem que si l'afluència d'autors és bona i dona per fer una exposició, doncs intentarem fer-la també. A veure si n'hi ha sort també. Miguel, Dime. la Baixada del Crist és eh, el primer acte que, que fa la Germandat, el Dimas Sant i després fa bueno, el primer acte, un Bella Crucis. El primer, el primer, el, els primers actes es fan en la Setmana de Passió. És dir, els primers actes són el tridu dilluns, dimarts i dimecres eh, de Passió i el dijous la charla, de preparació de la Setmana Santa, que en guany ve Vicente, Vicente Fallos, Vicente Fallos, un xic així de retorn de la parròquia, que ara està estudiant en Roma. Esto, l'any passat, per cert, va ser este Paco Llorenç, el que ah, la va fer. <laughs> que això és un poquet vostre. Sí. Bueno, pues, i, i bueno, després tenim el diumenge de Rams, la imposició d'insignies en la en la missa de diumenge de Rams, i sí, hi ha ja com a acte nostre, després ja ve el, la baixada del Cristo, que abans es feia d'una forma, però clar, ara a l'estar diferent, antes eh, el que baixava el Cristo donava l'esquena a, a la gent, ara no, ara està darrere del Cristo agarrant-lo no i, i baixant-lo, no? Perquè, bueno, nosaltres la veritat és que teníem, jo, eh, teníem molt por quan vam canviar el Crist dic bueno i ara com pengem el Crist ahi? Claro. Perquè clar el cristo abans anava sobre la paret i recorde que un viatge a Madrid la dona i jo que vam anar, pues, segurament aniríem a algun, a algun teatre o algo i vam anar a l'Almudena i em vaig basar en el cristo que també és de la bona mort que està a l'Almudena riostrat en cables i ja tenim la solució. Sí, perquè el pantocràtor està darrere. El, el pantocràtor està darrere. Llavors, clar, la cortina el cobreix. Abans i eh, després sí, sí que el, el que baixàvem ho vam tirar per dins de la talla, és per dir, però clar, com el penjaves. Clar. I tenies que fer-la baixar. Llavors, bueno, eh, jo, jo simplement vaig dir lo de, de riostrar-lo i tal. I després va haver persones que saben més que jo i que són del món eixe, és que van dir, pues bueno, pues es farà així o de l'altra forma, i bé, i, i ara pues és des de darrere, simplement només el tenen que subjectar, eh, perquè des de, des de darrere de, de l'altar major en, eh? van en una manivela donant-li i allò va baixant, es lleva el, les, les riostres de, dels dos Descostats. costats, i, i entonces poquet a poquet va baixant fins que es arriba que els que estan esperant-lo l'agarren i el porten allí. És dir, i això, és dir, i la baixada va ser, pues mira, la baixada la fem antes nosaltres dins de la iglesia. Anava a preguntar, perquè sí. això era una cosa, era una cosa íntima, nostra, íntima i ja íntima i s'ha fet gran. Sí, perquè això va ser idea del de, que estava de vicari en Cris Rey, eh, Germán Mora, que ens va dir, ell basant-se en la baixada de la Puríssima de Benissa, i va dir, això, és a dir, ser, si faríeu un acte preciós, faríem un acte. Vam començar fent primer, el primer va ser el Via Crucis, després la baixada, i després, quan vam fer la Mare de del Consol, com damunt coincidia en l'encreuament entre Pintor Sorolla i Abad Sola, la mare de Déu i Sant Joan l'espera allí, i que és la quarta estació, Jesús s'encontra amb seva mare, i allí fem també un acte molt bonic, és a dir, de l'encontre de la quarta estació. I ja després, i conforme dia José, que té raó, és a dir, normalment, és a dir, hasta ahí allò és mogolló de gent, i després pareix que la gent va fer eh, nanse, però bueno, ni, no, però moltíssima gent arriba fins, fins al final, que al final, com ha dit José, és molt bonico, és molt entranyable veure la gent, escolta, que inclús està besant al Cristo, puesto que no el poden besar durant lot, tot l'any, i veus gent que està, està plorant quan, quan, ves a, quan besa el Cristo, no? És a dir que sí, la veritat, molt bé. Conteu-me els actes que, que estan previstos per aquest any. Mira, com a novetat, te contaré, i després ja que parles del Dijous Sant, ja que ell estava parlant de, de la quarta estació, que portem ja um, d'un any o dos abans de la pandèmia que el Cristó baixa en música en directe. I aquest any, en la quarta estació, que habitualment llegim una poesia de la nostra, de la Xermandat, que va fer Miguel, pues, eh, la llegirem igual com sempre, però també anem a de música en directe en la quarta estació és una novetat. On és la, en la quarta estació? En, en el entre Pintor Sorolla i Abad Sola. Ah, sí, la, la quarta estació, Jesús amb con su madre. I bueno, l'any passat ja va ser que vosaltres vau vindre i ho vau filmar i en guany espero que mos visca encara millor, perquè va ser l'any passat el primer any, el dijous sant, al final de la professora del dijous sant, és a dir, s'apaguen les llums de, de la plaça de les escoles Pies i la banda de música del Real, junt amb la coral del Real, eh, interpreten La muerte no és el final. I n'hi ha un entarimat en un foco que enfoca al Cristo i a la Mare de Déu va enfocant-lo segon. I la veritat, l'any passat, que va ser, va ser la primera volta... Sí, el veure, i la veritat és que... I el... va quedar molt bonic. Molt esperem pues, millorar-lo, no? Pues, I què més actes teniu? No, ahí, jo crec que ahir ja està tot. No sé dimarts, si... dijous... Dimarts, dijous, dijous ja participem, divanters. participem en tot el que participa. En tots els actes de... Junta de, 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 de el són de... el dimarts de... i de... el dijous. I el divendres sant en el Via Crucis per el matí. Sí, y... que teniu Via Crucis també. Sí, però el de... El ah, de Junta, el, el, de, el de Junta, Junta, Junta Major. El de Junta Major. I per la el professor del Sant Soterrament. Però els actes nostres propis són el dimarts i el dijous. I la baixada del Crist a quina hora és? A les deu i mitja. A les deu i mitja i ahir comença la, la processó. Ahir es comença, sí. A les deu i mitja, primer la baixada i després, és dir, normalment, és dir, sempre és, això sí que és poc, un poc tot igual. Primera estació, Jesús és es condenat a mort i entonces, pam, s'apaguen s'apaguen totes les llums, s'enfoca el Cristo eh, i es comença la música. Eh, és dir, de fet, seguim en el, en el Via Crucis tradicional mm. perquè, per a coincidir en totes aquestes coses, perquè després eh, Sant Juan Pablo II va fer un altre Via Crucis, però això no ens no mos ni en, en, la quarta estació ni, ni, i entonces seguim en el Via Crucis tradicional de sempre. Bueno. Una característica és que no, no fem 14 estacions, fem 12. Exacte. Perquè com nosaltres és el Cristo de Bona Muerte, nosaltres fem la 12, que Cristo muere en la cruz, nosotros acá. No vais más allá. No y tú, Encarna, evidentemente, la tegua foto eh, estará por día eh, anunciante la baisada. Pues la verdad es que soy muy contenta. Y sobre todo, eh, lo, que, lo que me hará es que la Chen reconozca que, lo, que el, las fotos que yo hago sí que se agrada. i que aquest aquesta en el moment, a veure, que jo veig aquesta foto, me recordaré, Eixa és estanta. De totes veure... maneres, tens que estar acostumbrada, perquè tu has sigut portada i contraportada del passio, també has col·laborat en el, en el llibre de la Santíssima, de la Santíssima Creu, sí. per sí. lo tant, de, veure... estàs clavada en la Setmana Santa com a fotògrafa, però el, de ple. El 2018 és quan més me va esclavar en la Setmana sempre he estat en el meu pas, però en el 2018 és quan més me va esclavar en les fotografies i a partir d'ahir és com... Eh, jo, eh, més de en la vesta, eh, el, me, jo llegeix en la meva càmera i I és que vaig correguent. En, en algun moment estic sentant en algun lloc estratègic, però sobretot vaig buscant el moment, el, el sistema. Eh. I és que després ho disfrute i és que eh, jo no he les fotos immediatament, sinó potser en agost. Quan tinc un momentet me les veig i és que me'n recorda la sensació, els olors que sentia en aquell moment. Per a mi la fotografia eh, és el meu record. És... I, una... I també dices bon record al, a la sí, germandat, perquè després era... les el fotos influx. es queden i, i per supost. I supos... això és anar a prendre, a prendre, fins que, bueno, que la gent quan vega les fotos reconega que són el gran dia. Moltíssimes gràcies per contar-nos totes les novetats de la germandat. Que tinga molt d'èxit el certamen el i, i esperem veure les fotos i, i l'exposició. Mm. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Vale. gràcies. A vosaltres. Bona nit. I fins aquí el programa d'avui. Tornarem la setmana que ve amb més coses així a Xermandat i Confrares.